Bueno, pues mireu, ara mateix estem al Gran Cañón del Colorado. Sí, senyor. Ens hem hagut de desviar de la ruta 66, vull dir que això no és ruta ni de conya, hem pujat i, bueno, aquí estem, en les pel·lícules del John Wayne. Anna, mira. Ja té un missatge al Carlos. Que te'l puc llegir. Però què, el què? El missatge del Carlos. Qui és el Carlos? El tio d'ahir? Hòstia puta. Bueno, vam estar a Las Vegas i vaig conèixer un tio. I bé, el Carlo. De Barcelona. Ah, sóc actor! Hòstia, sóc actor. Quina cosa li havia d'anar a dir. Vaig passar la nit amb ella, el David es va quedar una mica mosca. Pensava que s'havia pirat. Mira, mira, mira. A Los Ángeles, però nosaltres anem a Los Ángeles, d'aquí dos dies. Ah, que bé! Estaves més pendent del mòbil? El tio m'ha estat enviant missatges tot el dia. I tu? Ai, el Carlos m'ha dit que no sé què. No sé com et pot molar un tio així, però és un vacilón. És així, guapet, xulín, no? Catxes, aquest tio es fot esteroides fins al cul o qualsevol cosa d'aquestes. Però després parles amb ell i he passat la nit amb ell i el veig com supersensible. Això ha estat una petita desviació. Las Vegas i el Gran Cañón del Colorado. Ara agafem la ruta de nou i tirandito milles cap a Los Ángeles. I en dos dies ja hem arribat. Però res, estic encantat de la vida. Acabem d'aparcar aquí, justament davant del Bagdad Café, el de la pel·lícula. Sí, sí, sí. Pues aquí estem. Aquí estem, a Los Angeles ja. És cap allà, m'ha dit que és cap allà. A Los Angeles, sense tenir ni puta idea d'on anem. Com estem seguint les indicacions del tio aquell de l'altre dia que vam conèixer, doncs a l'igual, si ens està prenent el pèl, no tenim lloc on dormir. Veieu que bé? Cap allà. Cap allà. Pots deixar de donar pel cul? Un veus inútil! Vinga, hombre. I estic molt contenta perquè... Bueno, ens va venir a rebre el Carlos i res, i m'està sentant superbé estar aquí. Hombre, David. Què passa? El David i la seva càmera. Ah, pensaves que t'havia deixat tirat? Sí. Doncs aquí és on estic vivint. Porto dos mesos aquí, és una residència de gent que està de pas. No way. És mi gran amigo Alfredo. Què, t'agrada o no t'agrada? Tu dormiràs aquí amb mi. Ole, que xulo, no? Bueno, és la meva caseta. Aquí tothom és actor, tothom és ballarí, tothom és artista. Bueno, això és Melrose. Melrose Place. I ara estem ja pujant cap a Hollywood. Molt bé. Nen, anima't, que estem a Los Ángeles. El teu germà s'assembla a Matt Dillon, saps l'actor? Sí, home, ja li agradaria. El Teatre Kodak, que és on es donen els Oscars. Ole! Fan la cerimònia dels Oscars. Has vist, David? Eh? El David està una mica ratllat i ara hem vingut aquí, que se suposava que eren... Bueno, que són com els últims dies de la ruta i tal. Això és perquè quan sentis aquesta entrevista i quan estiguem a Barcelona pensis... Pobret, que mono. I el veig que es ratlla, però que no em vol dir res perquè ho entén, però li fot.
Que guai. La Marilyn. Mira! Michael Jackson. I love you, Michael, I love you. El Carlos ens ha portat de passeig, de compres, és molt maco, ens diu coses, ens explica coses de la ciutat, es porta molt bé. Fins i tot avui quasi m'ha dit de comprar-me un gelat. Li he dit que no calia. És una postaleta de... És una postaleta romàntica, sí. La meva germana i el l'actor. T'has fixat en la... El Carlos. El sarcasme que he dit. Pues no què és, que és el que és sarcasme? Això és sarcasme, aquest quadre. Veure ta germana morrejant-se amb un barceloní a Los Ángeles i jo amb cara de gilipolles parlant a l'altre costat del plan. Això és sarcasme. I estem a Hollywood, al cartell. És molt petit. David! Què fas? Estic supercontenta. Ja ho veig, ja. Molt bé, molt bé. És supermaco. Molt bé, me n'alegro. Quina merda, no?, que no ens puguem acostar. Ja. Yeah. Què et sembla, yeah, si puguem parlar? Tot per tu, que puguis tirar les fotos. No, home, no, aneu, aneu. No, no, però feu, tranquils, de debò. Jo prefereixo quedar-me aquí. Jo que t'ho deixo. Ets un... vago. Exacte. He preferit anar-me'n a passejar sol. No és sarcasme, eh? No te creguis, Anna, que això és sarcasme, perquè no ho és. Va, home, tonto, vine! Què li passa? Jo què sé, què li passa. David! Estic passejant pel passeig de Hollywood Boulevard, on està tothom fent-se fotos. Antoni Banderas! Com això que estic sentint de fons, sigueu vosaltres follant, me'n vaig emborratxar-me a un bar. Acabo de trobar un dels cartells de la ruta 66 de Califòrnia. Estem a punt d'acabar la ruta. Que hem vingut per això. En fi, m'estic avorrint a mi mateix, així que suposo que... Si m'estic avorrint a mi mateix en persona en un hotel, m'estaré avorrint a mi mateix a Barcelona veient el vídeo en el que m'estava avorrint a mi mateix a l'hotel. Prohibido mucho fiestas para muchachas suecas. Esposa Tiger Woods sueca. Put it on YouTube. Hasta luego. Carlos, Anna, sabeu qui sóc? El ninotet petit d'Amélie, que va passant pels diferents llocs i va deixant així com una fotografia pels llocs on està passant. I ja fa quasi dos dies que quasi no et veig, Anna. Just quan penso que no està tan malament això de venir amb tu, em trobo a Beverly Hills, passejant sobre. Papa, pensando. Va, David, deja la camarada. Sí. Esta foto es chula. He hecho una en el parque que era David, de un... David, tu hermana se ha ido de casa. Deja la camarada. ¿Qué pasa? Es que me ha recordado a tu madre cuando se fue tu madre. Tu tío trabaja. Es lo que hemos hecho todos aquí en esta familia. Es lo que se ha hablado siempre aquí. Uno está en lo que está, en lo que él quiere estar, pero que esté. Pero yo tengo que estar un poco duro, David. Tengo que estar duro, David. Es que tengo que estar duro porque... Déjalo si no estoy duro ahora, ¿qué la voy a dejar que haga? ¿Sabes las cosas que me ha dicho? El Carlos m'ha portat a...
Griffith Observatory. A Griffith Observatory, que es deu tot Los Angeles. Ah, me torno grabando a l'actriz Anita. Ai, para ja. Burro. A ver. Una va. Pues ha de ser guai, lo de sector. I saps on vas, i el que t'agrada, el que no t'agrada. Per què estàs aquí, per què no estàs... Jo és com que no... Però m'ha costat molt. I em fa sentir com... com capaç, saps? Com, com amb ganes de fer coses, de currar-m'ho... Tens el teu germà. Sí, clar, el meu germà ja el tinc aquí, ja estic mig la polla. I ell de mi. Sou germans, és normal. Ell és com el papa, igual. I tu, que ets com la mare? No ho sé. Com es dius? Però és que no l'he conegut a la meva mare. No sé, feia temps que no parlava amb algú així tant. Com que sentia que m'entenia. Se la vi. I se la comí. Joverna, de què treballes? Soc dependienta d'un centre comercial. Ningú em va obligar a marxar de casa, ningú em va obligar a treballar en un centre comercial de merda. I què t'agradaria fer? Aquí està el tema, tio, que no ho sé. Busca, escolta, prova. Ja. Yeah. Fes un curset d'actriu. No m'ho diguis per dir això, que jo m'ho crec. Ets alegre i espontània amb la càmera i... Ja, però perquè he tingut que aguantar la càmera tota la meva vida. A millor ets una actriu des de tota la vida. Penso arribar a Barna i no sé què faré, però faré alguna cosa. Doncs serà qüestió de que quan arribi a Barcelona apuntar-me a classes d'interpretació, que diu que tinc molt de talent. Que res, això, que ha de ser el curro. Crec que ha de ser el curro. No, jo no he dit que deixis el curro, eh? He dit que primer... Tu calla! Provis. Perquè si aquest nen d'aquí darrere vol ser actor, jo, vamos, li dono mil voltes. Sí que tens. Ets un nen.